180 graus per 4 costats que té el quadrat, menys 2 igual a 180 graus per 4 menys 2 igual a 2. I llavors què? graus. I llavors, per calcular cada costat, fem 360 graus dividit entre els costats que té un quadrat igual a 90 graus. Molt bé, Andrea.